En aquest mostrador ja tenim totes les cols, les coliflors, els bròquils que ha preparat l'Àngels Fises del Mercat de la Concepció. Àngels, bona tarda. Bona tarda. Benvinguda, un any més. Gràcies. Sí, veig que has portat aquí una col·lecció nodrida de tot el que teniu a la parada. Ara anem de cara, ja estem a la tardor, anem de cara a l'hivern. El que toca menjar són les verdures d'hivern. Sí. Les verdures d'hivern són les cols. Les cols que aporten molta vitamina, moltes vitamines, és la verdura que porta més antioxidants de totes i les que tenen més vitamina B de totes les que hi ha dintre de totes les verdures, les que té més vitamina B de totes. Trenquem alguns tabús diguem del tema de les cols. Exacte. Avui què has portat? A veure, ensenya. Mira, hem portat una col xinesa, una col normal, és de llavor normal, aquesta és una col rissada normal. I quina diferència hi ha entre la col xinesa i la col normal? Aquesta la podrem fer com més bullida, aquesta és de fulla com més fina, sí. I la podem fer com més saltada. Posar-la dintre d'uns farcellets, podem fer amb les fulles aquestes, o amb aquestes igual, pues fer uns canelons i posar-hi a dins els canelons i fer la pasta del canelon amb la col. Clar, perquè depèn de la textura exactament. De la col, es pot utilitzar d'una manera o una altra. Exactament, no? Així és, sí. De fet, tu dius que es poden cuinar de moltes maneres. Moltíssimes maneres. I de menjar, no? A la planxa, exactament. Crues, al forn, exacte. A tu quina és la que t'agrada més? A mi m'agrada, a veure, les cols totes són molt bones, al forn, estan boníssimes perquè queden a punt cruixents, que queden molt bones. Per exemple, podem agafar la col Kale, la que està, diguéssim, ara com més al punt, el que porta més nutrients. Aquesta col la podem fer tant amanida, vale? que la marinem primer amb oli i la massagegem perquè quedi bé. La podem posar en els sucs verds que ara tant estan de moda. I aquestes cols també les podem fer al forn. També les podem fer en xips. Amb xips. Hem menjat aquí en algun d'aquests llocs, hem menjat xips de moniato, doncs amb això també podem fer igual, una escaldada i el forn a 180 graus, i això és fantàstic. I això fantàstic. Es converteix en una xip? Això es converteix en una xip. Cruixent. De fet, és que amb el tema de les cols, clar, hi ha aquesta desconeixença, perquè tu dius que és, com dèiem, el plat estrella, no? El producte estrella de l'hivern. És el producte estrella de l'hivern. És a dir, per què fer verdura de mongeta tendra? La mongeta tendra la menjarem en el seu punt culminant en ple estiu. I llavors, a l'hivern, toca menjar doncs, totes les fulles, totes les verdures que s'acapullen. Una coliflor, perquè no els hi faci gens d'olor, es poden fer de moltes maneres. Posar-li un tros un costonet de pa dintre de l'aigua quan bull. La coliflor, aquí anava jo. La coliflor, quan tu la bulls, desprèn una olor especial. Exactament. Per dir-ho d'alguna forma. Exactament, fa pudor. Sí. Fa pudor. Això potser és una olor que no ens agrada. Ens tira una mica enrere, no? Exactament. Per recuinar-la. Exactament, però perquè una manera que quedi d'un punt cruixent i d'un punt que quedi super, super bé i que no faci olor, és que un cop la netegem, posem l'aigua a bullir, li posem més de lo normal. I així no farà tanta olor a l'hora de llavors posar-la. Llavors la posarem, la coliflor neta, i netejada, escorreguda a la pica, i tirarem aquella aigua quan bull i l'escaldarem, com si anéssim a fer una conserva de verdures. L'escaldarem i seguidament la posarem a bullir. Molt bé. Quedarà amb el seu propi color, com si amb el seu propi color, i no farà aquella... No fa tanta olor. Per cert, Àngels, digue'm. Veig que aquí tens una coliflor de color taronja. Això són, és més o menys un similar. Això és un bròquil. Un bròquil. Vale, i aquest és un bròquil cheddar. Pel seu propi color. Un bròquil cheddar, però que té formatge. No, però té el color del formatge cheddar. Hi ha diferència, a part de color, de gust, també? Exacte, a veure, el gust és més o menys com les altres verdures, però si tu el fas amb una mica de beixamel i li poses el formatge cheddar al damunt i el fiques al forn a gratinar, els teus fills es mengen, no saben què és, un pastís de formatge. És un pastís de formatge. Llavors tenim el bròcoli, que també està molt de moda, que també la podem posar en els sucs verds, però que també es fa doncs, bullides, pot menjar crues, pot fer saltada en els woks, amb una pasta, i els nens s'ho mengen molt bé amb una pasta fregideta amb uns alls i està, queda superbé. Bé, sembla que tenim una persona que volia fer una pregunta. L'escaldada és per la coliflor? Per la coliflor, sí. Llança el primer aigua bullint i torna a fer-la bullir? Tu poses l'aigua a bullir amb una olla més, de lo normal, més gran de lo normal. La meitat d'aquella aigua tu la tires a la coliflor o al bròquil o totes les verdures que tenen cos, és a dir, també podem parlar d'una escarxofa o altres tipus de verdures, i tu la tires a la meitat o tres quarts d'aquella aigua. De seguida la poses a bullir, però aquella aigua ja s'ha escorregut, l'has purgat
li has tret l'olor. Només has buidat la meitat del pot de l'aigua bullint. I llavors tu seguidament, perquè no perdi el bull, poses l'olla al foc i poses seguidament la verdura a coure, sigui la que sigui. Us volia també fer recordar que això també és de la família de les cols. Sí, però això és que una mena de ceba o raba, o què és això? Això és un col i raba. Un col i raba? Sí, enteniu. Un col i raba. Això és un col i raba, això es pot menjar cru, es pot menjar fet a la planxa, la cale. Sí, és el bistec dels vegans, es pot fer... Ja, a veure, a part de la manera escocida, també es pot fer a la planxa, però si tu l'agafes tal com està, li treus això per darrere, li treus el fil, com aquell que pela... La tija, no? La tija, li treus enrere, sí. Treus el mica de fil que fa, la talles, la massareges, és a dir, li fas un massatge ben massatgejat amb una mica d'oli. Li fas un massatge a la col. A la col, clar. Molt bé. Clar. No. Hombre, i tant, és així. Hombre, hombre. No. Jo faig broma i tal, però els aliments se'ls ha d'estimar. Exactament. Per després tenir Exacte. Una dieta equilibrada. Exactament. Això doncs un cop tu agafes i massatgeges la col, ella queda tendre, deixa anar, trenca tot el que és la fibra, i tu te la pots fer després amanida de qualsevol tipus. Normalment, Àngels, quan fas un massatge, tot queda tendre. Eh? Tot queda tendre, oi? Àngels, moltes gràcies, per haver vingut. A vosaltres. No sé si tu també vols dir alguna cosa, però vaja, crec que hem repassat totes les cols, coliflors, bròquils que has portat aquí. Recordeu que la podeu trobar al Mercat de la Concepció. Un aplaudiment per l'Àngels, sisplau, que han estat aquí explicant tot això. Moltíssimes gràcies a vosaltres.